Hoquei porters, quan vaig començar, estava només dedicat als porters, al seu creixement, a l'estudi del seu rendiment, i bueno, ens ha portat al llarg dels anys, ens ha portat al que veus avui, no? Un munt de jugadors, porters. Vam veure que el rendiment del porter i la progressió era molt més gran quan s'integrava amb entrenament amb jugadors, que tot el que treballaven apartats els hi costava molt més aplicar-ho en situació real. I la veritat és que quan hem començat a treballar amb jugadors amb objectius concrets, el porter dona aquest pas endavant de relacionar el que treballa apartat per després aplicar-ho. Cada dia aprenem coses noves de diferents jugadors o de vegades d'entrenadors que venen de visita i pues, cada un ens ensenya coses diferents. L'any passat vam aprendre molt amb el Raúl Marín definir porteria, com analitzar els porters, com marcar, jugades de contraatac, 1 contra 1, 2 contra 1, formats així, tipus partit. 7 partits de 3 minuts, per tant, tots heu d'haver passat pel camp del 2 contra 2, pel camp del 3 contra 3 i pel descans, vale? Són 7. El que entrenem són presa de decisions, és a dir, ja siguin jugadors o ja siguin porters, els animem a que s'adaptin a les necessitats del joc, no? És a dir, si et ve un tio pressionat, tens molt poc temps per decidir. Aquesta decisió és conscient o és inconscient? Normalment és inconscient, perquè estàs acostumat a fer el que fas normal i el fet de que tu els hi preguntis i que posin l'atenció en aquella jugada en concret fa que canviï el seu comportament. Llavors, a la següent jugada, intenten canviar el que han pogut millorar, el que ells creuen que poden millorar. A mi m'és útil perquè he après com definir el porter, com marcar, com tirar les faltes directes, cosa que els clubs no hi presten tanta atenció. Abans et quedaves a la porteria i anaves parant. I ara pues, tens més mobilitat, et mous més i no estàs quieta i només pares. Jo, de petit, si hagués hagut una cosa així, m'hagués encantat, no? Des de sempre, des de fa molts anys enrere, que sents que els porters són autodidactes, que no hi ha qui els pugui formar. Per això, és aquest sentiment de voler ajudar. Què és el que fa un porter més bo que l'altre, què és el que fa que rendeixi més. Doncs jo també he evolucionat molt, perquè entres, en principi, entre cometes, sent tu el protagonista, el que dones tu els coneixements, com has viscut tu l'experiència, dius, no, com que a mi m'ha anat bé això, jo diré que facin això perquè els anirà bé. I he après que a cadascú li va haver una cosa diferent, que cadascú és independent, i això ens ha permès que cada cop més els protagonistes siguin els jugadors i porters. I el que em fa content és que la gent vingui setmana rere setmana, amb horaris que no són fàcils. Un divendres el segon torn és de 10:45 a 11, i ve gent, i omplim, i ve gent de lluny. Això significa que estan contents, que els jugadors van evolucionant, que els porters van evolucionant i fan coses diferents per intentar ser millors, i ens fa contents això.